Bon dia a tothom. A tot l'equip d'atenció primària de l'àrea bàsica de Roses us volem convidar a les jornades d'àrees bàsiques de salut que organitzem aquest any al Teatre Municipal de Roses. Us esperem aquest dia perquè... Tant si sou infermeres. O tècnic en imatge per al diagnòstic. O mèdico. O referents de formació. O llevadores. O salvador. O infermer gestor de casos. O administratives. O pediatres. O odontòleg. O TECAI. Us convidem a participar aquest any a les jornades d'àrees bàsiques de Girona que organitzem aquest any aquí a Roses, al Teatre Municipal, el proper dia 22 de novembre. Ja podeu inscriure-us i aportar les vostres comunicacions mitjançant la pàgina web. Moltes gràcies. Us hi esperem.